Alp s'ha omplert aquest cap de setmana de cotxes de competició amb motiu de la tercera pujada a Masella. Els cotxes de rally han envaït la població des de dissabte a la tarda per tal de realitzar els primers entrenaments fins diumenge al migdia, quan s'ha fet la cursa. Els cotxes participants han pujat els 6 quilòmetres que separen Alp de Masella a tota velocitat en un recorregut força apreciat per als amants d'aquest tipus de competició. I el primer dia que vam venir aquí, farà potser un parell o 3 anys, vaig dir, ostres, aquest recorregut és molt maco, no? I, hosti, potser sí, aviam, ens ho prenem en sèrio? Potser sí, potser sí, potser... I el tema va anar madurant, no? Fins que vam tenir fet un dossier i que llavors, doncs, una mica amb el punt d'humor, doncs, vam venir a l'Ajuntament a enganyar-los, no? I, doncs, és que realment vam considerar que era un recorregut molt selectiu, molt maco i que no es podia desaprofitar. Al marge de que, doncs, fos un event esportiu pel poble que pogués portar al poble el que fes falta, no? Des de l'Ajuntament, precisament, destaquen l'atractiu que tenen curses com aquestes, que atreuen a gent de tot el país. Tot plegat es veu com una fórmula més per tal de portar gent a la comarca i, per tant, de generar moviment econòmic. S'ha canviat una mica el format respecte a l'any passat. L'any passat va ser un únic dia en què es va fer entrenaments i la cursa pròpiament. Aquest any han sigut 2 dies. Això també ha permès doncs, que la gent pugui viure més la prova. Ahir van poder, tot i el temps, però la gent va poder participar en els entrenaments, veure els entrenaments, avui també, i finalment la cursa. També ha creat doncs, un moviment en el poble i a la comarca, i, bueno, i també va una mica en la línia aquesta de que intentem tota la comarca, des dels ajuntaments, des del Consell, doncs, d'anar emplenant aquests caps de setmana i crear atractius per a la gent que ens visita. No? L'únic aspecte negatiu del cap de setmana ha estat l'accident que va patir l'altre organitzador de la cursa, Joan Nadal. Divendres al vespre li va caure un llamp molt a prop, mentre feia els darrers preparatius de la cursa al Pla de la Baga. Com a conseqüència de la descàrrega elèctrica, va patir una aturada cardíaca i diferents cremades. Nadal va ser traslladat a l'Hospital de la Vall d'Hebron en estat crític, tot i que en les darreres hores s'ha anat recuperant i la seva vida no corre perill.